La nova cap de llista ha explicat que encara queda molta feina per fer, tot i haver-se desvetllat el nom que encapçalarà la candidatura d'Esquerra Republicana a les properes municipals. Cal elaborar la resta de la llista i també fer el programa electoral, dos aspectes que encara no s'han treballat. Tot i això, Cristina Gómez entén que la seva nova condició és tot un repte personal. Bé, de fet, és una gran responsabilitat, d'una banda molt d'orgull, però d'altra banda doncs, amb això, no? Sent conscient que és una feina això que comporta molta responsabilitat i que requerirà una gran tasca, sobretot d'equip també. El que m'agradaria destacar és que, si bé és cert que hi vam fer una elecció i que ja s'ha desvetllat una mica, no?, la persona que encapçalarà la llista, crec que és molt important això, el fet del treball en equip, i per tant jo crec que aquest és un gran repte, no?, que tenim. La nova cap de llista d'Esquerra, Calella, que també ocupa el càrrec de vicepresidenta de la Federació Comarcal d'Esquerra al Maresme, ha avançat que el seu objectiu és consolidar la presència del seu partit dins l'Ajuntament calellenc i poder continuar la feina feta fins ara, al llarg de quasi 3 mandats. Jo crec que una mica seria consolidar la presència d'Esquerra a l'Ajuntament partint de la feina que s'ha anat fent fins ara, i sobretot impulsar un model de governança republicana, no?, que podríem dir que seria dotar-se una mica d'un estil basat en la transparència, en els retrecomptes, en la humilitat en l'exercici del poder, i jo crec que això té a veure també amb un tema molt important que m'agradaria destacar, que és el treball de determinats valors, no?, i la promoció de determinats valors des de l'esfera pública. Cristina Gómez, que rellevarà Jaume Puig com a cap de cartell, és llicenciada en Ciències Polítiques i de l'Administració per la Universitat Autònoma de Barcelona. Gómez és secretària d'Organització de la Regió Metropolitana de Barcelona d'Esquerra, alhora que des de l'any 2007 és consellera nacional del partit.